Bé, una mica abans de passar la paraula a en Mauro, que de fet avui serà qui més en raonarà, dius una mica doncs, que des de l'equip de govern tenim una certa desil·lusió, perquè des de ja fa dos plens que manifestem, quan se'ns fan preguntes sobre el POM, que en el moment que pertoqui aquesta explicació que avui estem fent aquí, i que per tant segur que era necessària, perquè la mostra és que hi ha assistència, tenim intenció de fer-ho d'una manera oberta per tothom, en un ple extraordinari. Recordo que el públic no pot intervenir, a nosaltres ens hauria agradat fer-ho en una sessió, probablement inclús al Centre Cultural, perquè té més cabuda, de la mateixa manera que quan es va fer l'aprovació inicial ho hauríem fet en el moment que s'hagués fet l'aprovació provisional. No entra dins dels esquemes del planejament urbanístic aquest donar informació en un ple extraordinari. Malgrat tot, nosaltres aprovarem aquesta moció del grup d'Esquerra perquè creiem que no ens hem d'amagar de res, tot i que haureu d'entendre que hi ha certes qüestions, serà difícil per l'arquitecte de comentar segons quines qüestions, perquè com molt bé sabeu alguns de vosaltres que esteu afectats i que heu presentat al·legacions, les al·legacions particulars encara no estan respostes. En Mauro us explicarà una mica el procediment d'aprovació del planejament urbanístic. No estan respostes perquè responen just al final, abans de fer l'aprovació provisional pel ple. Nosaltres aquesta sessió informativa la volíem fer, tal com he esmentat, un cop aprovat, i per tant fer-la molt més gràfica, i que llavors hauríem pogut donar resposta, hauríem pogut donar doncs, torn de precs i preguntes. De totes maneres, el més segur és que un cop estigui aprovat definitivament, provisionalment pel ple de l'Ajuntament, que és el document, recordo, que es porta a urbanisme i que no vol dir que sigui el definitiu serà quan torni d'urbanisme, doncs nosaltres farem una sessió informativa, farem la publicitat necessària i ho explicarem tal com cal i tal com preveu la normativa de com es fan els processos del planejament urbanístic. Malgrat tot, hem intentat consensuar posicions de veure què es pot explicar i què no. Segurament els temes que més inquieten i que més, doncs, que més, com que ja han sortit a la llum pública, perquè evidentment són temes que afecten a més gent i no són temes particulars com és el solar del Vivet i diversos temes que puguin anar sortint, però sí que ens estalviarem de parlar de temes particulars perquè seria, a part de que la normativa no ho permetria, doncs èticament no seria correcte que abans s'expliqués públicament abans de respondre les al·legacions particulars. No sé si des del grup d'Esquerra voleu intervenir. Sí. Perquè no hi poden haver-hi torn de precs i preguntes, suposo que el que no pot ser és que consti a l'acte del ple. No poden haver-hi precs i preguntes, suposo. Els precs i preguntes seran quan es faci l'exposició que consti fort, que és el moment que toca, perquè els precs i preguntes podríem entrar en qüestions particulars que podríem posar el tècnic amb un compromís el no poder respondre moltes de les qüestions. Però que dius que no s'ha d'amagar res i això, suposo que no hi ha problemes, no? Que Jordi, si voleu, no aprovem la moció, ens anem tots a casa i ho deixem aquí. Jo crec que ja fem un gran pas explicant tot allò que és d'informació més pública. Com vulguis tu, si vols el pots posar a votació. Sí, no, ja ho sé. Jo crec que ho hem fet de la manera més transparent possible, dintre del que és la legalitat i de què són els processos del planejament urbanístic. Ens sap molt greu, i repeteixo, que una vegada més hagueu desconfiat a l'equip de govern, perquè no, en el darrer ple vam deixar constància de que nosaltres faríem una exposició pública, ho publicitaríem i ho faríem tal com cal. Repeteixo, com que no ens hem d'amagar de res, avui intentarem explicar el màxim que sigui possible. Llavors,